Fa 100 anys, Lleida va rebre la primera visita de Sant Josep Maria Escrivà de Balaguer. En aquell moment era un jove nascut a Barbastre que ja tenia vinculació amb les nostres terres pels seus orígens familiars i el seu cognom. Va tornar diverses vegades i va viure episodis importants en la seva vida que el colpiren i el marcaren. Sant Josep Maria guardà sempre vius aquells records i manifestà un afecte particular per Lleida i els habitants de la nostra ciutat. La primera vegada que va trepitjar terres catalanes va ser al juny del 1913. Per obtenir el reconeixement oficial dels estudis de batxillerat, els alumnes del col·legi dels Escolapis de Barbastre havien d'examinar-se al final de cada curs a un institut general públic. Van venir per això a Lleida, a examinar-se a l'institut situat en aquell moment a l'edifici del Roser, al carrer Cavallers. No oblidaria mai els passejos pels camps elisis i pel riu Segre d'aquells dies. Anys més tard, recordava la nostàlgia que sentí d'estar lluny de casa. Confessava que va passar por davant d'aquells professors als qui havia de recitar la lliçó i buscava la tranquil·litat amb estones d'oració. Els 2 anys següents tornà per fer els exàmens de segon i tercer de batxillerat. Eren anys difícils per a la família de Sant Josep Maria. 2 germanes seves acabaven de morir i el negoci del seu pare, José Escrivà, havia fet fallida. Malgrat tot, les notes foren bones. En aquell moment, la família Escrivà es va traslladar de Barbastre a Logroño. Fou en aquesta ciutat on descobrí la seva vocació sacerdotal. Anys després, el 2 d'octubre de 1928, va fundar l'Opus Dei, una crida universal a cercar la santedat de la vida corrent. Durant la Guerra Civil, Sant Josep Maria va aconseguir fugir del país a través de les comarques banyades pel Segre, de camí cap a Andorra i França. Va tornar a Lleida el 1941 a predicar uns exercicis espirituals als sacerdots de la diòcesi. Abans d'emprendre el viatge, la seva mare Dolores va agafar una pulmonia, tot i que els metges no van detectar la gravetat. Sant Josep Maria li va demanar que resés per els sacerdots de Lleida. Ja a la nostra ciutat, després de dirigir unes paraules sobre el paper de la mare en la vida del sacerdot, don Álvaro del Portillo li va comunicar per telèfon la dolorosa notícia. La seva mare havia mort. Plorar i resar davant de la imatge de la Mare de Déu que presidia el retaule de la capella del seminari. Acte seguit va marxar cap a Madrid. Va deixar, però, tan bon record que el senyor bisbe li demanà que prediqués 2 tandes més d'exercicis. Durant aquells dies, a més d'oferir aquests serveis a la diòcesi, aprofità també per rebre alguns coneguts de Lleida i d'altres ciutats. Va predicar a les religioses d'Arderes que s'encarregaven de l'atenció del seminari i també a un grup de joves que el director espiritual del seminari, mossèn Àngel Morta, havia convidat. Des de llavors, molts lleidatans han tingut l'oportunitat de viure a prop seu, han conegut el seu missatge i s'han sentit remoguts a servir Déu i els altres a la vida ordinària. Un missatge que segueix viu avui en dia. Com a lleidatana, em plena d'orgull saber que Sant Josep Maria va passar uns moments tan importants de la seva vida a la nostra ciutat. És una satisfacció recordar el pas de Sant Josep Maria per la ciutat de Lleida, on de ben segur va deixar una gran petjada d'amor i d'alegria. Saber que Sant Josep Maria va passar per Lleida fa 100 anys i que l'hem tingut tan a prop amb aquesta ciutat, que continua amb aquesta tradició de gent tan bona, és un bon testimoni i realment fa sentir molt orgullós. Doncs a mi, Sant Josep Maria, manifesta un interès molt especial, sobretot pel tema pedagògic, atès que ha estat des de sempre la meva dedicació professional. Ell ha centrat l'educació en la família i els centres educatius són també portats per les famílies per la importància que els hi dona. A Lleida, en concret, a Lleida ciutat, ha influït inspirant també centres i algun club on les famílies porten aquesta iniciativa, sobretot perquè un cop surten els alumnes influeixen positivament a la vida social. Tothom el reconeix com un sant molt bo i recent i que hagi passat per Lleida
doncs, per mi és molt important perquè el seu missatge segueix viu i cada vegada més, i ara que sé que ha passat per aquí ja fa uns 100 anys, per mi el missatge és més proper i m'anima més a seguir-lo.